Hola, bona tarda a tothom. Bé, com veieu, he hagut de fer un canvi de rètol a última hora perquè el conseller ara mateix ens ha confirmat que pel fet que s'ha convocat un ple aquesta tarda no podrà estar present. Evidentment, quan vam organitzar aquestes jornades les vam fer tenint en compte l'agenda parlamentària perquè el conseller volia estar avui amb tots vosaltres i fins l'últim moment ha intentat, però creiem que com a mínim a la inauguració no hi podrà estar i ja veurem i esperem que sí, que pugui estar amb nosaltres a la cloenda. Bé, primer de tot agrair-vos a tots la vostra presència, al síndic per descomptat i a la resta dels càrrecs i a tots els directors i responsables del sector públic. Ara fa un any, si fa no fa, amb el conseller Romeva, en aquells moments, ens vam plantejar que calia fer un acte per difondre tot el potencial del dret d'accés a la informació, del dret a saber, al voltant del Dia Internacional del Dret a Saber, que se celebra el 27 de setembre. No fou possible per les circumstàncies excepcionals que vam viure i després quan el vam planificar per més endavant, per començaments de novembre, ja no vam poder per l'aplicació del 155 i també de la repressió posterior. Per això un dels compromisos que teníem i la voluntat que teníem un cop poguéssim restablir les institucions del país i el govern era poder celebrar aquest acte. Un acte que gira al voltant del dret a saber. I permeteu-me que us comenti una cosa més en relació al conseller Romeva, que té a veure amb el dret a saber i el perquè de les polítiques del govern obert i el perquè de les polítiques de qualitat democràtica. Quan va ser empresonat, el primer que ens va demanar uns quants amics seus és que li enviéssim llibres, no? I ens els va demanar de moltes coses, però un era sobre Gramsci, no? Ja n'heu sentit parlar, potser alguns, no? De Gramsci últimament, i jo no us en parlaré gaire, només us en parlaré en relació al tema d'avui, a les jornades d'avui. Hi ha dues frases o dues cites de Gramsci, bastant conegudes, una de les quals diu que amb les paraules, no és literal, però bé dir això, amb les paraules es construeix la realitat. No? I n'hi ha una altra que diu que la veritat és revolucionària. La primera frase, amb les paraules es construeix la realitat, pot ser equívoca, no? Pot semblar que estigui dient, amb les paraules pots construir qualsevol cosa, no? Pots fins i tot alguna cosa que no sigui veritat o que sigui mentida directament, no? Però el que està dient és que construeix la realitat sempre quan aquesta realitat es construeixi sobre fets que puguis debatre racionalment i de forma entenedora, no? I que dir la veritat és revolucionària, no? Això té que veure molt amb el que avui parlarem, no? El dret a saber, no? Un dels objectius del govern és que Catalunya sigui referent a Europa en qualitat democràtica. D'estudis sobre la qualitat democràtica n'hi ha molts, no? Però tots conflueixen amb algunes coses. Una, que els països que estan al capdamunt d'aquests indicadors gairebé sempre són els mateixos. I l'altra, que hi ha uns elements que són determinants, no? Una és la confiança, no? La confiança de la ciutadania en les institucions, no? Amb la solidesa de les institucions i amb el fet que aquestes siguin creïbles, no? Creïbles i que facin un tractament igual i no discriminatori cap a tota la ciutadania. Una altra és la qualitat dels serveis públics, la percepció que té la ciutadania de la qualitat dels serveis públics. I un tercer és la qualitat institucional, tenir bons contrapesos institucionals, capacitat de control, control horitzontal, control vertical, capacitat d'avaluació. Quan tot això passa, la ciutadania confia més en les institucions i normalment té una millor percepció dels serveis públics i les polítiques redistributives i de justícia social funcionen millor. Això és un repte molt important, aconseguir aquests objectius i passar d'estar com ara estem a la mitjana europea tirant cap avall, arribar a estar capdavanters, no? I una de les maneres de fer-ho, evidentment, és el govern obert i el respecte al dret a saber. Per què? Perquè els ciutadans confiïn en nosaltres, el primer que cal és que ens obrim, que siguem capaços d'informar-los i que ells tinguin una informació i no qualsevol informació,
una informació que l'entenguin i que se la creguin. No? I no només per això, sinó perquè amb el govern obert el que volem és que els serveis públics, les polítiques públiques es coprodueixin, es cogestionin, s'avaluïn conjuntament, que els ciutadans puguin controlar el que fem i puguin millorar-ho. I això requereix que parlem, que deliberem. I per deliberar, deliberar bé, no? Si voleu deliberar d'una forma republicana, amb el sentit cívic de la paraula, hi ha algunes condicions. Una és que la gent es cregui el que estàs dient i que tu et creguis que l'altre també t'està dient la veritat, que posis per damunt el bé comú dels interessos particulars, que la informació que t'arriba sigui creïble, que hi hagi una certa equitat amb la capacitat de tenir paraula i d'accedir a la informació. Tot això és complex i tot això no es aconsegueix d'un dia per l'altre. El fet de tenir una llei ajuda, però el que sobretot ajuda és que el conjunt de l'organització s'ho cregui i posi tota la seva força, no?, per assolir-ho. Per això, i per aquest motiu, vam organitzar la jornada de Dret a Saber, perquè ajudar-vos a tots a que disposéssiu d'eines per poder implantar i per poder treballar millor les polítiques del dret d'accés a la informació i del dret a saber. Les jornades bàsicament consistiran en dues intervencions. La primera la podem fer perquè tenim la sort que la llei de transparència preveu un mecanisme d'avaluació. Normalment les lleis catalanes i les lleis estatals no preveuen un mecanisme d'avaluació, però la llei de transparència des del primer dia la va preveure la llei. I això ens permet disposar cada any d'un informe, un informe que fa, en aquest cas, perquè així ho estableix la llei, el síndic, que estudia amb molta profunditat les polítiques de publicitat activa, de dret d'accés i en general el compliment de la llei de transparència de la Generalitat, del sector públic i de totes les administracions que són subjectes passius d'aquesta llei, que són actors que han de complir amb la llei. Per tant, el primer que farem, o que farà el síndic, és explicar-vos els resultats de l'avaluació del seu informe, que ahir precisament presentava al Parlament, de compliment de la llei de transparència, que diu moltes coses que ens permeten saber i conèixer, i això és un dels grans avantatges de l'avaluació, el que estem fent bé, el que estem fent regular i el que estem fent malament o que no estem fent. Una de les coses que diu és que hem de posar la banya i l'accent en alguns àmbits, no? Donant suport i creant xarxes, per exemple, perquè els petits ajuntaments, els mitjans o el sector públic en general pugui complir millor els objectius de la llei. I això té a veure amb el segon tema que avui tractarem, que és la presentació d'una eina, precisament una eina al servei del sector públic perquè el sector públic pugui complir millor la llei de transparència, que és la guia de transparència del sector públic. Això ho faran les persones que han liderat aquest procés, l'Olga del Peix, que ja la coneixeu, de l'oficina, i l'Esther Manzano, de la Direcció General de Modernització. És una eina que dona eines a tots vosaltres per poder complir millor la llei de transparència. Pel que fa a mi, aquest, el meu paper era senzillament presentar els objectius de la jornada, però abans d'acabar només dir-vos un parell de coses. Una, nosaltres assumim el repte de continuar donant-nos suport i incrementar el suport al sector públic, que és una de les coses que ens demana el síndic, amb raó perquè els resultats de la propera avaluació siguin millors. Un altre repte que assumim és que durant l'any vinent, durant el primer semestre de l'any vinent, s'aprovi el reglament de desenvolupament parcial de la llei de transparència, que ja és públic i que d'aquí poc sortirà informació pública, i jo us demano que us el mireu i que si teniu propostes de millora ens les feu arribar. Una altra cosa que ens comprometem és a simplificar més el dret d'accés a la informació. Això, el reglament ja estableix alguns mecanismes per fer-ho i creiem que és una cosa que tots els òrgans que estem obligats a respondre a les preguntes dels ciutadans ens hi hem de fixar atentament. I per últim, a difondre i continuar difonent entre el sector públic, entre el món local i sobretot entre la ciutadania el dret a saber. No? Crec que això és una de les coses que hem de treballar a fons. No? Cada vegada hi ha més gent que es coneix el dret d'accés
a la informació, però la veritat és que la majoria de gent que hi ha al carrer, com ahir explicava el síndic al Parlament, si li preguntem què és el dret d'accés a la informació, doncs no en sabrà respondre. Per tant, és feina de tots nosaltres explicar a la ciutadania que existeix un dret a la seva disposició per conèixer tota la informació, una informació que en el fons és seva, perquè és informació pública. I per fer això farem jornades com aquestes, farem dossiers als mitjans de comunicació, tenim un butlletí de govern obert que si no en sou, no esteu subscrits, us aconsello que us subscriviu. I també farem difusió a xarxes. Una de les coses que farem, que ja hem fet, és un vídeo sobre el dret a saber que vam presentar el 27 d'octubre i que ja acabo. Abans d'acabar us el passaré i us demano que si us agrada doncs el piuleu a les xarxes, el distribuïu per WhatsApp i el feu arribar. No la gent que coneix el dret a saber, sinó la gent que no coneix el dret a saber i el dret d'accés a la informació. Sí, comencem avui. Començarem parlant de drets. Algú sap què és un dret? És una cosa que podem fer. Molt bé! I quins drets teniu vosaltres? Tenim el dret d'anar al pati. Ah, de sortir al pati, que això sí que us agrada. Quins altres? Jo tinc el dret d'anar a casa. D'anar a casa? Jo tinc el dret d'anar a la piscina. Algun altre? Digues. Tenim el dret de treballar. De treballar. També tenim dret a anar a l'escola. D'anar a jugar. Tenim el dret d'estudiar. Tenim dret a escoltar. I a vosaltres? Quin dret us agradaria tenir? Isaac. Voldria tenir dret a saber quan han pujat les beques per la investigació a Catalunya. Ara, a Catalunya, el dret d'accés a la informació pública és una realitat. És senzill i ho pots fer telemàticament a partir dels 16 anys. La informació pública és de tothom. Tens dret a saber. Apodera't. Generalitat de Catalunya. Molt agraït per la invitació, per la avui aquí. I us felicito pel vídeo que vam de veure. I com deies, en part de la meva intervenció recolliré elements dels que hi varen presentar al Parlament, malgrat que hi presentàvem, també per raons de la situació política i parlamentària del país, dos informes anuals condensats, perquè l'informe anual que va de juliol a juliol, com mana la llei, del 2016 i 17 estava per ser discutit al Parlament i s'hi va acumular el de juliol del 17 a juliol del 18. Nosaltres i els meus predecessors, des del començament de la institució, any 79 a l'Estatut d'Autonomia i any 84 a la llei, s'han rebut queixes relacionades amb l'accés a la informació pública. O sigui que, en certa forma, en termes relatius, som anyejos respecte a aquest dret a la nostra societat. I sempre jo he intentat resoldre aquests temes amb una visió que superi la resposta inicial que acostumava ser, i encara escadusserament és, molt restrictiva.
pel que fa a donar empara a aquest dret. Val a dir que no teníem llei general d'accés a la informació. I val a dir que teníem instal·lada una cultura tradicionalment molt reticent a l'accés a la publicitat i a la informació. I era molt difícil al començament convèncer les administracions que la gent, els ciutadans, tenien dret a accedir a la informació i que, evidentment, amb uns procediments i amb una ponderació, s'havia d'arribar a poder practicar. Encara avui, semblarà lluny del que parlarem, encara avui, cada matí, jo signo expedients sobre el que en diem deures legals. Autoritats que es neguen a facilitar el que per llei estan obligats a facilitar a la ciutadania. De tots els colors, de tots els grups i a tots els nivells. No vull assenyalar ningú, evidentment estadísticament podíem fer una classificació. Però per mi és una certa vergonya que encara avui haguem de recordar a les autoritats els seus deures legals de facilitar el que demana la ciutadania. L'any 2010 vàrem organitzar una jornada de reflexió sobre el dret a la informació pública i vàrem convidar a gent que estava en primeríssima línia, com era el Regne Unit o Eslovènia, dues realitats molt diferents. Eslovènia no arriba als 2 milions d'habitants. El Regne Unit, com sabeu, és dels estats més poblats d'Europa. Hi ha un conjunt d'experts que ens varen alliçonar sobre aquesta matèria i ens va motivar l'any 2011 a presentar un informe monogràfic sobre la necessitat de regular el dret d'accés a la informació, seguint, òbviament, els diversos paràmetres internacionals, començant pel citat reiteradament conveni del Consell d'Europa sobre accés a la documentació pública. Possiblement per això ens varen cridar a comparèixer al Congrés dels Diputats i al Parlament quan el legislador, a un nivell i a l'altre, estava elaborant les actuals lleis d'accés i de transparència, sempre seguint aquests paràmetres internacionals. Segona petita vergonya, hem estat dels últims del vagó de cua que hem consolidat aquest dret. Encara queda algú, però me'n recordo quan parlàvem de Xipre, de Liechtenstein, de les coses una mica sui generis, on ens podia homologar per l'endarreriment que portàvem sobre aquesta matèria. A partir de l'aprovació de les dues lleis, i especialment de la catalana, que va bastant més lluny que l'espanyola, ja estem en un nou estadi. I com s'ha dit, se'ns va encarregar que la institució del síndic elaborés cada any un informe d'avaluació del compliment de la llei d'accés i que anéssim presentant a la comissió del síndic els materials corresponents. Portem 3 anys, hem presentat 3 informes, ja comença a ser un període significatiu, encara curt, i podem fer un cert dibuix de la seva aplicació tant en aspectes positius com negatius. Jo ho puc fer, mercès a que disposo de col·laboradores i col·laboradors, com els que estan presents aquí a la sala també, com és l'Eugeni Castelló o la Mar Molines, 2 persones que estan dedicades molta de la seva part de tasca en aquesta matèria. Hem fet avenços significatius, segur, i a poc ens anem posant les piles. Però l'any 2017, l'informe que acaba el juliol de 2018, assenyalem un alentiment del desplegament i aplicació d'aquesta llei. És normal, ahir algun grup parlamentari em deia que era una excusa mal pagador, que ho atribuïm en part al 155. No és ara difícil endevinar quin grup parlamentari que em deia que era una excusa mal pagador,
crec que no pertany al debat partidari analitzar fins i tot rigorosament i amb estadística per què determinades mesures del 155 ja són al darrere d'aquest alentiment. La Generalitat, com a govern de Catalunya, i d'acord amb la llei, té un paper molt important de cara a totes les administracions. I si a la Generalitat, com va succeir, no només en aquest camp, a molts altres, trobem en aquest període una manca d'orientació, una manca de claredat i fins i tot de vegades fins i tot de valentia per aplicar quan faltaven autoritats de major responsabilitat, se n'ha ressentit tot el sistema. Cal desplegar instruments complexes, de forma general, que sobretot criden a una major col·laboració entre administracions i suport. Tothom té les mateixes obligacions, però és evident que no tothom té els mateixos recursos i que la Generalitat, i que des d'aquesta institució i des d'aquesta Secretaria General i d'aquesta Direcció General teniu un paper molt important a desenvolupar i us animo a fer-ho i teniu a la institució del síndic el màxim suport per realitzar-ho. Calen més xarxes de col·laboració interadministrativa i creure'ns de veritat el que significa treballar en xarxa. Cal elaborar models tipus per facilitar la creació d'instruments, com per exemple les cartes de serveis. Hem anat molt cap als codis ètics i ens falten les cartes de serveis. Les referències per on podem avaluar cada forma més precisa i amb majors paràmetres si avancem o no. Cal reforçar les plataformes compartides. Vàrem anunciar, es va anunciar amb raó, de forma espectacular, que es creava un registre d'interès. Un registre de grups d'interès que recordava els lobbies dels Estats Units, la transparència sobre els mateixos, la sorpresa que encara teníem alguns que a la nostra edat havien viscut experiències a l'estranger de veure com els lobbies entraven pels parlaments, però de forma transparent al màxim, influint sobre l'acció legislativa, tema que encara ara causa com una mica de recel o de rebuig, com si no hi hagués espai pels grups d'interès a moure's en el teixit de les decisions democràtiques. Bé, tenim el registre únic, però ens fa falta articular protocols per una adhesió molt més plenera, senzilla i exitosa, que tothom s'hi pugui trobar en allà i puguem rebre tota la informació pertinent. Jo diria que ens cal que els responsables de cada administració prengui consciència d'allò que ens manca i exigeixi els recursos que farien falta per avançar. No ho diu el síndic, ho diu la GAIP en la seva darrera memòria, que hi ha uns defectes. La GAIP ens diu hi ha un abús del silenci administratiu, ens diu que encara es dicten massa resolucions fora de termini, que hi ha causes estimatòries sense prou justificació, que s'abusa del motiu de la protecció de dades per restringir l'accés a la informació i que manca més organització per complir amb aquest dret. Jo crec que hi ha unes obligacions molt fermes en el tema de la transparència amb uns principis que tots ens hauríem de comprometre a reforçar i a extendre. Que el públic tingui informació, que hi hagi informació pública, que tot el públic sigui transparent, és l'eix vertebrador més important del nou model de governança. I és el que pretenem instaurar amb la llei. I canvia per complir el paràmetre. Ja no depèn de les administracions. Depèn del grau d'interès que motivem a les persones que formem el teixit social. I per això la importància de complir amb les obligacions de publicitat i d'accés. Al començament a mi m'agradava molt un símil que des de que se'ns va convocar al Parlament encara no l'havia fet servir altra vegada i és que les administracions potser estan disposades a l'estriptis però no al nu integral. Des de dalt anem dient no, ara us ensenyaré
fins aquí el canell, o ara us ensenyaré fins al colze, o ensenyaré fins aquí. Anem posant les llistes del que s'ha d'ensenyar. No, vostè perdoni, vostè s'ha de despullar, de dalt a baix. I suposo que se m'entén, amb tota la protecció que calgui, perquè és de baix cap a dalt. No ha d'haver res que no sigui públic. Res públic que no sigui públic. Si no estem en els romancers de veure, no, és que això no estava llistat, no és que això deia no sé què. Doncs demano, i no perquè jo sigui partidari del no tèxtil, que sisplau ens acostumem a que de debò la transparència vol dir no integral per part de les administracions. I que cal un esforç especial primer per difondre-ho. Mantinc, com deia ahir el Parlament, i ho recollia el secretari general, i ho reitero, que si sortim aquí al carrer Ausiàs Marc o Girona a fer una enquesta, la gran majoria de la gent no sap que té el dret d'accés a la informació. Potser sap que l'informarà més que abans, torno a dir l'estriptis, però no sap que té dret a saber-ho tot, ni com pot exigir el saber-ho tot, perquè el dret d'accés, i ho diu el Codi Europeu, mereixeria que la meitat dels esforços es dediquessin a difondre que existeix aquest nou dret, que pot ser un gran activador de la democràcia, que de debò ens pot ajudar a crear un model participatiu, encara que després no es faci servir amb els percentatges que ens agradaria. El 2016-17 va notar que havia avançat molt amb el nombre de demandes, el 17-18 hem baixat, torno a dir, pot haver motius excepcionals. És un dret que el tenim encara en construcció. I en aquesta construcció inicial, i també rebem queixes d'administracions en aquest sentit, és molt possible que encara siguem a la fase de la tafaneria. Volem saber què guanya aquest, volem saber què s'ha gastat aquest altre, però hem d'anar empenyent perquè la tafaneria, que pot tenir també una dimensió sana, nosaltres fa 9 anys que publiquem des del meu sou fins a l'última persona que treballa al síndic, al web, de la tafaneria que passem a la participació. O sigui que no només sigui allò anar a buscar l'espai que hi sigui, sinó veure com en el meu barri, o a la meva escola, o al meu hospital, o a la meva població, hi ha tal o qual política pública. Des d'aquesta perspectiva, el dret d'accés seria un gran instrument pel retiment de comptes dels poders públics davant de la ciutadania. I tota mesura que ho impedeixi és preocupant. Ha sortit una sentència al Tribunal General de la Unió Europea, que el síndic l'amoïna, que valora la denegació d'accés als documents relatius a les dietes percebudes pels eurodiputats. Per què? Per què no pot ser transparent les dietes que reben els eurodiputats? Són diners públics, per fer una funció pública. Estic segur que les dietes són per actuar com a eurodiputats. Què ens ha de dir el Tribunal Europeu d'impedir que accedim a aquesta informació? I no és només tafaneria, també és afany de poder comparar, controlar i, si cal, criticar o denunciar com un crèdit que hi ha una desmesura. Patim un defecte, que sé perfectament que no pertany només als que m'escolten, ni al secretari general, ni a la directora, però que demanaria que l'impulséssim encara més força, que és que aconseguíssim acabar el reglament de la llei d'accés i transparència. Aquesta consulta pública, però que anem en part coixos per la seva no arribar a completar-ho. Per exemple, ja que està encara en marxa, el síndic demana que no fem tot subjecte d'identificació formal per signatura o certificat digital. Fem-ho més senzill. No ens calen determinats requisits per practicar aquest dret d'accés. Creiem que el reglament encara ho manté, demanaria que es fes una repensada al respecte, i que el reglament servís per revisar els supòsits de sol·licituds d'accés imprecises que motiven inadmissió en casos previstos per la llei. Diu el Codi Europeu que hauria de ser l'excepció als refugis per denegar. No hauria de ser la norma. Per tant, aprofitem encara més el reglament no per deixar genèricament les imprecisions, sinó al contrari, per reduir al màxim les argumentacions o les motivacions o de vegades les excuses per restringir el dret d'accés a la informació.
i es podia fer fins i tot molt més fàcil la consulta. Es podia fins i tot pensar en un procediment simplificat d'accés. Hi ha matèries que haurien de poder ser accessibles directíssimament, que no formen part de cap mena de concepció o de projecte secret o de visió supercomplexa i que permetria descarregar feina, fins i tot, als serveis administratius i facilitar i motivar molt més el dret d'accés a la informació. Nosaltres, quan fem l'avaluació, que la fem conjuntament amb l'ajut de la Fundació Pisunyer i de dos departaments universitaris que cada any per concurs han anat guanyant la possibilitat de col·laborar amb el síndic a l'hora d'avaluar totes les administracions i dels ens que depenen, practiquem aquella tàctica i aquella tècnica del mecanisme del ciutadà ocult. Encara continuen havent-hi administracions que no responen les demandes del ciutadà ocult. Enguany hi ha hagut administracions de tots els colors, a qui li interessi, tafaner o no, les teniu relacionades a l'informe, hi ha hagut administracions de tots els colors que per tercer any no han respost a la demanda del ciutadà ocult. I no respondre a la demanda del ciutadà ocult no és fer un mal o un flac favor al síndic o als equips que ho treballem. Vol dir que no ens creiem a dret d'accés. Vol dir que tenim poca disposició a allò que deia, que els responsables de cada administració sigui capaç de definir què manca i demani els recursos per aplicar-ho, per subsanar-ho, doncs aquesta és una prova claríssima. El dret d'accés a la informació pública és un dret essencial que ha de rebre atenció preferencial. I vull dir, aquells que no responen al ciutadà de cul demostren que no li donen una dimensió preferencial. Hi ha informació cada creixent publicada als portals, anem encara una mica lentament en aquest sentit, sobretot si comparem les administracions amb els ens públics que en depenen, que van molt més retardats en aquesta feina. Seria bo fer guies, protocols i ajuts per poder desenvolupar-ho, fins i tot anar més enllà dels compliments del que marca la pròpia llei. Hi ha un tema que del començament segurament no podíem fer-hi esment amb importància, però que cada l'entendrà més, que és el de la qualitat. La transparència o l'estriptis no és llençar tota la roba damunt del pobre que està mirant. No vol dir abocar informació, vol dir qualitat d'informació. Preparada, intel·ligible, reutilitzable, consultable. El propi síndic de vegades en alguns departaments es troba que ens contesten no ho tenim preparat. I avui, amb la tecnologia moderna, cada vegada és menys acceptable aquesta resposta. Però de cara a la ciutadania en general, podríem utilitzar tots aquests mecanismes tecnològics, planificar-ho, estructurar-ho, perquè fos de debò una informació de qualitat que pogués servir, com deia abans, per a la participació democràtica. Publicant tot allò que considerem que és rellevant pel ciutadà. Ens trobem amb administracions que em diuen síndic, això és el que em diu la llei. La llei diu els mínims, però tant de bo poguéssim, des de la Secretaria General i del síndic, assenyalar que tenim administracions que van molt més enllà dels mínims i estan facilitant l'interès i, per tant, estan motivant en aquesta participació. Deia ahir, i ho reitero avui aquí, que ens calen més mitjans. El de clamorós. Tenim una GAIP, l'instrument d'accés més important pel ciutadà, amb 2 membres sobre 5. Ja sé que són circumstàncies perfectament explicables, etc. I que fem una entelèquia per dir que tenen majoria per continuar actuant. Però demano al govern de Catalunya i al Parlament de Catalunya que ens posem les piles i comencem per quelcom tan significatiu. I no és cap crítica als 2 membres que estan actuant molt correctament i amb molt d'esforç i amb una sobrecàrrega de feina. Però és una expressió del que està succeint. Ens calen més recursos i ens calen més mitjans en el règim disciplinari
que preveu el dret d'accés a la informació. Hi ha una darrera reflexió que és absolutament contradictòria amb tot el que he dit. Vivim en una societat que li manca dret d'accés a la informació, però és una societat que els poders reals ho saben tot de tots nosaltres. Aquesta és la gran contradicció del segle XXI. Tenim dificultats per saber coses que tenim dret a saber, perquè són públiques, perquè les paguem amb els nostres impostos, perquè formen part del bon govern de la nostra societat, i hi ha molt poca dificultat perquè una sèrie de llocs d'importància política i econòmica penetrin absolutament fins a l'últim racó de les nostres vides. No em refereixo només a la fiscalitat, que jo seria el primer que encara hi hagués més informació. Quan rebem l'esborrany, que fins i tot recorda coses que potser ni te'n recordaves. Tant de bo anéssim més enllà amb això. Em refereixo a parcel·les fins i tot que afecten el control de les preferències polítiques, electorals, culturals i socials de les persones i que escapen molt del control democràtic, el que anomenem genèricament Big Data, en la part que significa control. Quan jo era petit, les principals companyies de borsa eren o les petrolíferes o després les que van a l'entorn del món de l'automòbil. Avui repasseu la llista de les grans companyies mundials, de les quals tots som treballadors, i que a través d'una sèrie de praxis que se'ns estan instal·lant resultem que produïm aquest benefici, acompanyat en que aquest allau de pretesa Big Data motiva i provoca el que anomenem senzillament, diguin-li trola o fake news, una confusió constant sobre el que és real i el que no és real. Quantes vegades, segur els presents, heu dit a un que us ha enviat un WhatsApp, escolta'm, això no és creïble, tu, que ja m'han dit que això és fals. I ve de manera rapidíssima, instantània. Tens accés immediat. El pet que s'ha tirat aquell en un míting, a l'animalada que hi ha en un altre lloc, a una xifra, i no sabem si estem a la realitat o s'està conduint cap a una altra realitat. Aquesta és la gran paradoxa del dret a la informació avui. Com diu avui mateix en un article un dels pensadors positius que tenim sobre la realitat política, com és l'Ignariti, no sabem distingir el que és escombraria i el que és beneficiari per la nostra pròpia vida. També demanaria que en l'esforç del dret d'accés i a la transparència tinguéssim en compte en paral·lel aquest mateix factor. I quan busquem paràmetres, i el síndic és el primer que els busca per poder fer les avaluacions i les classificacions, tampoc convertim els paràmetres en una mena de vaques sagrades que adorarem, perquè el que reuneixi tots aquells paràmetres resultarà que és l'administració més ben preparada per donar un servei. No ho vull citar, però es recordarà alguns dels que van guanyar les primeres classificacions que després van resultar que estaven en actuacions judicials. Sí? No és només un problema que ara ens enganyem tots dient l'avaluador X, el Z i l'Y, i amb això ja tindrem la classificació. Que no ens prenguin el pèl ni amb aquesta cascada i allau d'informació que demana molta més contractació, ni que ens quedem aturats, si no si no ho farà, amb uns paràmetres que després no corresponen a la realitat. I a la vostra disposició, secretària general i directora, per continuar aquest treball que tinc encarregat. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, continuem, com ja us he avançat abans, la segona part de la sessió,
És per presentar-vos un producte que espero que conegueu, i si no avui us en faran 5 cèntims i tindreu ocasió ja més endavant d'aprofundir-hi, que és un producte, una guia per donar informació precisament als operadors de les entitats del sector públic per millorar la transparència tant en la publicitat activa com el dret d'accés a la informació. El síndic no ho ha dit, però si us llegiu el seu informe, cosa que si teniu ocasió us aconsello, quan analitza sobretot la part de publicitat activa, perquè el que fa el síndic quan analitza la publicitat activa és analitzar tots i cadascun dels portals de tots els ens públics afectats per la llei de transparència, cosa que es diu així, però no és gens fàcil, no? I per tant analitza tots els portals de totes les entitats del sector públic de la Generalitat, i una de les coses a les quals conclou és que hi ha línies de millora, cosa que tampoc ho dic com una crítica ni molt menys, perquè un dels problemes d'arrel de la llei és que tractava per igual a grans administracions amb molts recursos que entitats especialitzades i que no tenen per tant unitats o tanta facilitat per crear unitats especialitzades en l'àrea de transparència, i tracta per igual a l'Ajuntament de Barcelona o a l'administració de la Generalitat de Catalunya que un ajuntament de 100 habitants, no? Que té un secretari d'ajuntament cada 15 dies com a personal, no? Això és un problema de fons que tots en som conscients i que ens exigeix a nosaltres, a la Generalitat, a fer un esforç de donar suport a aquells que necessiten més suport i més ajuda tecnològica, de formació i de tota mena per poder complir la llei. Una de les eines és la guia, que l'han fet després d'un treball molt participatiu i de molta qualitat tècnica l'oficina del sector públic, que ja coneixeu i amb la qual us relacioneu, que amb aquest projecte que ha liderat l'Olga i també la directora general, que tinc a la meva dreta, i que seran els que us presentaran amb molt més coneixement que jo a la guia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Després de sentir el síndic tenim molts deures per fer, sort que alguns ja estan implantats i anar fent. Però ens centrem en la guia, no? Primer, amb aquesta presentació el que volíem fer és donar resposta a una sèrie d'interrogants, no? Que era allò de dir, per què aquesta guia? Ja el secretari ens ha avançat una mica el per què, quines finalitats té aquesta guia, com s'ha elaborat, a qui s'adreça, què és el que aporta, quins són els continguts que aborda, com es detallen els continguts de publicitat activa i propers passos després de l'aprovació de la guia. Per què? Això és anar passant i no veu... Això, sí, sí. Per què aquesta guia, com us deia? Doncs al final és veritat que un any després de l'entrada en vigor de la llei es va fer una avaluació per part de la Secretaria d'Administració i Funció Pública i es va veure que hi havia un baix nivell de compliment en quant a les entitats del sector públic respecte a les obligacions que estaven establertes a la llei. Per tant, primer toc d'alerta, què hem de fer, no? Després, evidentment, el síndic de Greuges, també amb els informes de transparència, tant del 2016 com el del 2017, ens deia alerta, alerta, que es confirma el diagnòstic, no estem donant resposta al que estableix la llei. Per tant, hem de donar, es diu, administració, heu de donar suport a les entitats del sector públic instrumental perquè puguin complir la llei. Més enllà, a més, tenim el pla de govern obert, que el que diu també és que s'ha de fer una guia precisament perquè sigui una eina de suport per poder facilitar el compliment d'aquesta llei. I després, doncs, davant de tot això, diem, doncs, escolta, tenim una oportunitat, no? Què hem de fer? Doncs al final hem d'establir, veure d'una manera molt fàcil quins són els criteris que s'han de seguir per donar resposta a la llei i sobretot hem de pensar també en les estructures de les entitats. Tenim entitats que són més grans, entitats que són més petites, doncs anem a veure com donar resposta a aquesta realitat i que sigui doncs, fàcil aquesta tasca de donar compliment a la llei. Quines finalitats té la llei? La primera, dèiem, doncs, anem a contribuir d'alguna manera, anem a desenvolupar i fer efectiva aquesta cultura de la transparència, no?
I això què vol dir? És veritat que tenim una sèrie de bases que són corporatives, doncs anem a veure aquesta relació entre el que és l'administració de la Generalitat i com es trasllada això, com us deia, al sector públic. Però sempre atenem a les polítiques corporatives. És cert que s'ha de facilitar també, tenim la facilitat del compliment de... Se m'oblida fins i tot passar les diapositives. Facilitar el compliment de la llei. Per tant, anem a veure quina és la millor manera de fer-ho. Al final deien, necessitem un instrument que sigui un referent, però d'una manera molt pràctica, molt orientada al nostre dia a dia. En aquest instrument que hem de trobar? Doncs formularis, guies, per això la guia també està feta en format fitxa que ens permeti també una actualització. I al final de dir, sisplau, en aquest camí anem a fer actuacions que estiguin connexes, és a dir, accions de sensibilització conjuntes, accions de formació conjuntes, i per tant, en tot aquest marc deien, doncs aquestes són les finalitats que tenim i per què està la guia aquí. Aquí l'Olga em complementa amb alguna casuística concreta. Bé, com diu la directora, en relació amb el tema de la cultura de la transparència, una mica el que es va valorar a l'hora d'abordar aquest projecte era la diversitat de sector públic que tenim. És un sector públic molt nombrós, tant per quantitat d'entitats com per nombre de recursos humans, d'efectius que hi treballen i també d'actius econòmics de tot ordre que gestionen. Les estructures de gestió són absolutament dispars, des d'estructures absolutament professionalitzades i molt musculades a d'altres que fan una activitat molt notable i molt lloable, però que el que és la gestió la tenen molt externalitzada, i intentar compassar tot això per trobar un mecanisme de transferir el que és el coneixement que estava molt articulat i molt corporativitzat a nivell d'administració, transferir-lo no era fàcil. Aleshores vam pensar que, igual que a nivell d'administració pública, quan comença a implementar-se la llei de transparència, el primer que s'aposta és per establir uns referents departamentals de transparència, que el que fan és fer xarxa interna dins l'administració, doncs transposar aquest model a nivell de sector públic, de tal forma que la governança corporativa que a l'administració li correspon dins d'aquest conjunt d'entitats la puguem tenir compensada. Aleshores, la guia el que aposta, sempre respectuosament amb l'autonomia de gestió de les entitats, però allò pel que aposta és perquè les entitats tinguin designat el seu propi referent de transparència i a partir d'aquí aquí hi hagi un contacte molt directe que pugui influir totes aquelles directrius corporatives que venen d'òrgans transversals com la GAIP, com la CITGO, com la SubCITGO, com la CAEP, etc. També una mica amb aquesta visió, la guia el que fa és intentar, com que la llei de transparència, com ha comentat el secretari, està molt orientat amb una visió molt administració, quan determina els índexs, els ítems de publicitat activa que s'han de fer efectius, està molt pensada amb eines de gestió que estan a l'administració, i la traducció a aquelles eines a sector públic a vegades no la trobem, o a vegades si té un referent, aquest referent no té una translació automàtica. Aleshores, la guia el que intenta fer és, per tal d'homogeneitzar aquests nivells i que sector públic i administració vagin alineats, fer aquesta traducció, explicar que on la llei ho diu, per exemple, relació de lloc de treball, quan estem en una estructura de sector públic hem d'estar pensant en una plantilla, perquè a vegades treballen en plantilles i plantilles hem de fer l'equivalent amb què hi entra i què no hi entra, o aquells supòsits on la llei demana que es doni transparència d'una determinada informació que a nivell de sector públic no existeix. M'estic referint, per exemple, al cas de tota la publicitat activa associada a aspectes de... elaboració de disposicions de caràcter general. Les entitats del sector públic no tenen capacitat normativa, per tant, si no tenen capacitat normativa, aquesta part d'informació a elles no se'ls transparenta. Per tant, el que intenta fer la guia és donar una mica tots aquests elements a nivell de traducció, és a dir, facilitar, i que sigui apte tant per entitats que estan molt musculades i que potser hi ha quatre referents que els hi poden servir, però que també per aquelles petites sigui perfectament adaptable. Per facilitar aquest compliment i amb aquesta missió d'acompanyament, no? de sentit de governança que té l'administració de facilitar i ajudar el seu sector públic, la guia també pretén, amb la línia del que comentava el síndic, doncs oferir elements de caràcter corporatiu que ja fa servir la pròpia administració. Allí on hi ha models de document que estan, diguéssim, estandarditzats, doncs els adaptes als continguts que pertoquen al sector públic i els ofereixes. On no n'hi ha, la guia els innova.
I en aquest sentit, dèiem que també comentava la directora que el que es vol és instituir aquest instrument una mica com a referent, i per poder arribar a aquest nivell de qualitat el que s'ha volgut és que sigui una guia molt participada. Penseu que toca totes les matèries que fan referència a sector, a transparència, a publicitat activa de sector públic, i per tant hi ha referents transversals molt importants. Estem parlant de Direcció General de Pressupostos, de Contractació, Intervenció General, etcètera, etcètera. Aleshores, per bé que des de la Direcció General de Modernització s'ha fet un plantejament inicial, això s'ha participat amb aquestes unitats perquè ens donin seguretat, perquè ens donin efectivament aquesta seguretat que ha de permetre poder-ho implantar de manera molt planera, i sobretot també recollir tots aquells aspectes que ja són criteris generals que han establert altres òrgans. I jo crec que... Com s'ha elaborat aquesta guia? Doncs per una, ja ho comentava el secretari, s'ha elaborat per part de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, que lidera la Olga, i per encàrrec, evidentment, de la Secretaria de Transparència i Bon Govern. En aquest sentit, és veritat que s'han seguit els criteris, com deia la Olga, tant de la CICO com de la GAIP o del Consell de... el Consell d'Ètica Pública. Però és veritat que també quedaven pautes o àmbits, diguéssim, on havien d'innovar per veure què podien fer i què no podien fer. També ens hem alineat amb el Pla Estratègic de Transparència i amb el Pla de Govern Obert. A més, també hem seguit els criteris d'unitats transversals que tenen una incidència en aquest àmbit de la transparència. I ja no entraré, perquè la Olga sí que ens ha dit ja moltes d'aquestes entitats, com la Intervenció, la Direcció General de Pressupostos, que intervenen. I també hem tingut en compte totes les qüestions que hem anat recollint també, per exemple, de les àrees d'organització o de referents de transparència en els diferents departaments. Per tant, aquesta guia ha tingut en compte, diguéssim, tot el ventall d'actors que estan implicats en aquesta matèria. Què més? A qui s'adreça? Ho dèiem abans. Doncs podríem distingir dos grans blocs. Per una banda, totes les entitats que estan participades de manera majoritària per l'administració de la Generalitat, i després, per altra banda, les entitats que en participació no majoritària per la Generalitat. En aquest sentit, en el primer grup que ens trobarien, doncs, les entitats de dret públic, les entitats de dret públic de naturalesa jurídica singular, les societats mercantils, les fundacions i altres entitats amb personalitat jurídica pròpia. I després tindrien els consorcis i fundacions. Molt bé. A partir d'aquí, que bé, què ens aporta aquesta guia realment? Doncs ens aporta, per una banda, una visió corporativa, és a dir, al final tenir una sèrie d'eines i instruments que estiguin al suport de les entitats per, com deia abans, dur a terme la tasca de transparència. Què més ens trobem? Volem que aquesta guia tingui una vocació integral, és a dir, no ens centrem només en la transparència, sinó que anem també a la vessant d'accés a la informació pública i també al govern obert. I fins i tot ens trobem aspectes com la gestió interna de la política corporativa de transparència, ens trobem, com deia, el tema de participació ciutadana, com tractar les propostes i suggeriments, com fer o com treballar el tema de les cartes de serveis. Aprofito i faig un parèntesis, que esperem que en breu publicar la guia també per a l'elaboració de les cartes de serveis en les seves recomanacions i en els diferents aspectes que necessiteu. La idea és que també sigui una guia molt orientada a la pràctica per poder-les fer efectiva. Tanco parèntesis. Què més ens aporta aquesta guia? Doncs, per exemple, estableix criteris sobre més de 130 ítems per veure com fer aquesta publicitat activa que determina la llei. Què més? Doncs, a més, és una guia que està adaptada, com deia la Olga, a la vostra singularitat, és a dir, aquesta autonomia de gestió que considerem que s'ha de tenir resposta per complir amb el que estableix la llei. Què més? A més, hem de tenir present aquesta, diem, que sigui un instrument molt útil, però tenim en compte les realitats que hi ha. Tenim entitats que són petites i entitats que són molt grans. Que l'instrument sigui viu, us parlava a l'inici, en format fitxes, perquè així sigui més fàcil, si hi ha qualsevol canvi, fer l'actualització corresponent i així que estiguem tots al dia. Però a més també
Què necessitem? Doncs que al final sigui molt orientada a la pràctica. Us trobareu models, us trobareu eines de gestió que us ha explicat amb algun exemple la Olga, formularis, etc. I al final ens ha de facilitar sobretot tota aquesta agregació d'informació que després va sol·licitant l'administració de la Generalitat i que tots tinguem uns criteris comuns en el moment d'oferir la informació. Quins són els continguts de la guia? És a dir, que segur que ja l'heu mirat, però jo faig un petit resum. Obro la guia i què en trobo allà? Doncs una introducció del per què la guia, com s'ha arribat, després quin és l'objectiu, quins són els destinataris i quan s'ha d'actualitzar aquesta guia, quins són els criteris generals que s'han de seguir i en quin marc, doncs, criteris de generals en tema dels portals de transparència i govern obert, en el tema de l'espai de transparència de les entitats, referents de transparència i circuits d'informació que s'han de seguir, qualitat i abans de la informació o responsables de la informació en el moment d'aplicar la llei. Després, un altre bloc, continguts de publicitat activa. I aquí que ens trobem? Doncs organització, economia i finances, contractació, territori, línies d'actuació, procediments i actuacions jurídiques. Després tindrien la part d'accés a la informació pública, la part de participació ciutadana, la part de propostes i suggeriments, per entendre cicles i acrònims, que hem fet servir uns quants sense dir què significaven, i la part de normativa. A partir d'aquí, com es detalla el contingut, i ens centrem molt en la part de publicitat activa, que és la que ens ocupa. I en aquest sentit, doncs, veiem que què ens trobarem. Doncs, primer, la identificació de l'ítem. Quina és la referència legal d'aquest ítem? Quin és l'àmbit d'aplicació? Quins continguts concrets s'han de publicar per fer aquesta publicitat? Quina és la periodicitat d'actualització? Quina informació o quina és la forma, perdoneu, la forma de publicació de la informació? I després, descripció de cadascun d'aquests continguts que siguin concrets. A partir d'aquí, quina serà l'estructura? Hem vetllat perquè sigui una estructura simple, que sigui homogènia i amb un llenguatge molt senzill. I tot això amb un esquema general, és a dir, quan comencem a fer una tasca sempre ens fem una sèrie d'interrogants. Això ens acostuma a passar molt, jo sempre dic que soc la persona dels interrogants. Doncs bé, a partir d'aquí, de dir què hem de fer, com ho hem de fer i això quan ho hem de fer, que tinguem clarament el calendari, no?, per donar compliment a la llei. Però ja no només per donar compliment a la llei, sinó per fer les tasques que hem de fer i que som conscients que s'han de fer. A partir d'aquí, doncs, estarem molt encantats de que feu preguntes, dubtes, perquè és la part més interessant, per això la presentació ha estat més breu. Alguna cosa que no diguis? No digueu que no hi ha cap pregunta, perquè si no torno a començar i ho faig més extensiu. Ai, gràcies. Abans has dit que hi havia uns consorcis? Sí, els... Que hi havia... Perdó. Aquí. Que hi havia un exacte que no entrava, no? Que no majoritari. Quins són aquests? Consorci, aquí la Olga ens diu que fa la xuleta. A veure, potser un petit aclariment. La guia està preparada o està pensada inicialment per les aquelles entitats que formen part del sector públic institucional, és a dir, entitats participades de forma majoritària per l'administració i aquelles que estan adscrites. Quan diem adscrites ens estem referint a consorcis i fundacions perquè la llei 40 diu que sota uns determinats paràmetres aquestes entitats s'ha de determinar a quina administració s'adscriuen. El plantejament ha estat aquest i en aquests moments formalment només en tenim dos. Ara no em facis de memòria quins són. En tenim dos. No obstant això, i encara que el plantejament és aquest, el cert és que qualsevol entitat participada per l'administració de la Generalitat en un 97% pot aplicar aquesta guia, perquè el que fa és agafar la llei, la buida tota, agafa ítem a ítem, el rasca, i la llei és comunament aplicable a totes les entitats. Per tant, encara que diguem que aquest és l'àmbit perquè són les nostres entitats, però és extrapolable a qualsevol tipus d'organisme públic. Si teniu qualsevol dubte en el moment de fer allò de posar-vos a mans a l'obra, ens feu un truc, ens envia un correu i ho podem aclarir. Hi ha més preguntes? Ara és el moment. Preguntes, peticions, coses que creieu que a l'escola us haguem de donar suport, crítiques?
També, però crítica constructiva, si us plau, que sempre ajuden més. Mira, una crítica. On es podrà trobar la guia? Què pregunta? Potser l'heu dit, però no l'he escoltat. No, no, on es podrà trobar? Ara està... Està penjada, està penjada. El de teniu penjada vosaltres, sí, no? Sí. Està penjada al portal de transparència, sí. Portal de transparència gencat.cat, guia de transparència del sector públic. Si no, també el butlletí que vam enviar, on estava que es faria la guia, està l'enllaç precisament també per poder accedir a la guia. Amb el butlletí de govern obert es va enviar i en el butlletí de sector públic també. En el qual heu d'estar apuntats a tots dos, si voleu estar assabentats a totes les novetats. I a part, a través de les direccions de serveis, es va facilitar també a tots els departaments una mica perquè us la facilitéssim. No obstant, si algú, pel que sigui, no ha trobat manera d'accedir-hi, doncs ens ho demanarà. Sí, sí, tant. L'enviarem. Si teniu un moment, mireu-vos l'informe del síndic, sobretot la part dels portals, perquè igual sortiu, allà. I podeu veure les... No. Podeu sortir en positiu o no tant en positiu, però vull dir que en els dos casos sabreu, us pot ser útil, jo crec, saber si les coses, perquè a vegades no n'ets conscient, no? Igual penses que estàs fent-ho molt bé i pues, alguna cosa que es pot millorar, o al revés, penses que no ho estàs fent del tot bé i l'avaluació surti molt bé. Jo crec que hi ha molta documentació i és molt útil, no? Per saber-la, per conèixer-la. Alguna cosa més... Jo crec que hi ha el reglament que està a punt de sortir a informació pública. Ara és el moment de dir la vostra. Bueno, espereu uns dies, si us plau, abans primer que ho aprovi el tècnic. Però sí, us demano que us el mireu i que hi ha una part important que afecta directament el sector públic. I per tant, si teniu reflexions al respecte, és el moment de dir-les. I quan la carta de serveis també és una gran notícia. Aprofito per donar una altra primícia, ja que jo pensava només volia parlar de la guia, ja he dit el tema de les cartes de serveis, i també estem treballant, que us convidarem per fer-ho de manera participada i co-creada, en veure com ha de ser la intranet de les entitats del sector públic institucional, o sigui, tenir un espai de referència intern per poder accedir a la informació, per poder intercanviar per els nostres neguits, les nostres inquietuds. Estem també treballant en veure quan llancem aquest projecte. De moment està en disseny per poder... I allà hi podrem penjar la guia, les cartes, la transparència... Si continuem, anirem traient més coses, eh? O sigui, si no fan preguntes... Bé, doncs, si segur que no hi ha... Jo estic fent passar el temps a veure si algú s'anima a fer més preguntes. Això és una norma de la participació, és que si la gent no pregunta, tu calles, a veure si els altres callen. Però, bueno, tampoc ho puc fer durar gaire. Mira, doncs si em permets una clarident... Veus, ja ho fem nosaltres. Comentàvem que aquesta guia tenia una visió molt corporativa. Hem intentat ser respectuosos amb l'autonomia de gestió de les, amb l'autonomia de gestió de les entitats, però veureu que el que hem intentat és donar una orientació a l'hora d'exposar, simplement expositiva, de seguir molt els paràmetres que actualment segueixen les caixetes del portal de transparència de la GITAT. La idea una mica és que per bé que cada un pot organitzar els continguts d'informació com millor considerem, per raó de les activitats que desenvolupa o el que li sembli, sí que hem pensat que potser fora útil de cara a una visió ciutadana de qui ha d'accedir, que si ja té una visió que està molt acostumat a bussejar per el que és portal Generalitat, doncs que intentem tenir una mica tots aquesta visió, no?, per facilitar aquest accés, que és el que al cap i a la fi, no?, pretenem. Ai, gràcies. L'informe d'avaluació. A mi m'agradaria saber, en aquests tres anys d'evolució, quines són les problemàtiques que es continuen manifestant de cara a la publicitat activa de les entitats. Vull dir, ha hagut un recorregut, jo recordo les inicials, no? En aquests tres anys, diguéssim, quines són les problemàtiques que continuen vigents en aquest moment.
Bé, els informes del síndic, certament, des del principi fins ara, la veritat és que no han anat acompassats l'administració general amb el sector públic a nivell de, bàsicament, el que és, em referiré més a publicitat activa. Els nivells eren molt dispars. És cert que des del primer informe fins ara l'evolució ha sigut molt positiva i el síndic una mica el que destaca és que sí que hi ha hagut una millora substantiva en allò que són elements quantitatius, però que a nivell qualitatiu encara hi ha molta feina, a nivell d'accessibilitat, estructuració, obertura de dades, etc. Un dels elements que frapava més al principi és que hi havia moltíssimes entitats que ni tan sols tenien espai de transparència i que, per tant, era complicat. Doncs ara gairebé totes les entitats tenen un espai propi i aquests elements més vinculats a publicitat activa, els indicadors són positius, però el que segueix detectant són mancances amb aquests altres elements que m'he tractat a la guia, com tenir un espai de preguntes i suggeriments, com canalitzar preguntes del ciutadà, com tenir formularis estandarditzats per accedir a la informació pública. Aquests són els aspectes una mica que estan més coixos. Una altra cosa que posa el síndic sobre la taula, però no només amb el sector públic, sinó en general, és fer el pas de la transparència de compliment de la llei a una transparència comprensible, no? O sigui, agafar la informació que teniu i redactar-la, escriure-la i presentar-la d'una forma entenedora i útil per la ciutadania. Però bueno, això no és una cosa específica al sector públic, sinó en general, no? Tots vam haver de córrer per complir la llei com van poder, complint els ítems obligatoris, i igual estàs complint sobre el paper i ja és molt, però que aquesta informació a més sigui utilitzable, útil, que te la puguis descarregar, que la puguis comparar, que es comprengui amb un primer cop d'ull, això requereix una feina de fons, no? Conceptual, i això és una cosa que tots hem de fer, no? També la Generalitat i les grans administracions. Sí, digues. Hola, bona tarda. Una de les coses que he pogut detectar de la guia és que va com una mica més enllà del que diguéssim les obligacions de la pròpia llei, sobretot, bueno, més enllà em refereixo a, per exemple, a l'àmbit d'actualització de la informació, que s'especifica més concretament, no?, cada quan s'ha d'anar actualitzant, etc. I també, per exemple, una de les coses destacants que es publiquin els convenis de col·laboració, el text dels convenis de col·laboració, per exemple, cosa que la llei diu, doncs, un llistat dels convenis que s'han subscrit. Llavors, en el meu cas, treballo en un despatx d'advocats que assessorem a les entitats en aquest sentit. Com els hi podríem, diguéssim, explicar que la llei diu es publicarà un llistat i, per exemple, doncs, la guia va una mica més enllà i estableix que s'hauria de publicar, doncs, també el text íntegre del conveni, per exemple, per posar un exemple. Bueno, quan a la primera pregunta sobre el fet que les obligacions d'actualització de la informació van una mica més enllà que la llei, jo no en soc conscient, jo crec que allí on la llei marca una determinada periodicitat s'ha respectat, perquè de fet el que dèiem, o si volem que vagi alineat sector públic amb administracions, i així s'està fent, i allí on la llei no ha donat un termini, és a dir, no estableix quan, en tant que la finalitat és que aquesta informació, perquè és la voluntat de la llei, estigui permanentment actualitzada, doncs els paràmetres que ha establert la guia són absolutament alineats amb el que està fent l'administració de la Generalitat. Quan el que fa a l'accés al contingut dels texts dels convenis, bueno, hi ha un parell de disposicions que no acaben d'harmonitzar bé a la llei. En tot cas, el que sí que s'ha fet en relació amb aquest ítem concret ha estat a partir de la premissa que tot allò que tu ofereixis a través de publicitat activa són sol·licituds d'accés que t'estalvies, en aquella filosofia que explicava el síndic. Aleshores, com en aquests moments l'administració de la Generalitat des dels seus departaments està oferint aquesta informació de convenis amb el text del conveni aprovat, doncs hem seguit el mateix paràmetre. Sí, jo afegiria, ara parlo de memòria, igual ara m'equivoco i ja em corregireu. O sigui, la llei jo diria que diu que no t'estableix el període d'actualització de tots els ítems legals, però sí que et diu que l'has de dir, el període d'actualització, o sigui, de cada ítem has d'explicar quan ho actualitzaràs
aquí hi ha un cert marge, pots decidir que siguin 3 mesos o 2 mesos, però m'imagino que el criteri que s'ha seguit és una certa coherència amb el que estem fent servir nosaltres. Si algú, no, pel motiu que sigui, no pot, bueno, això és una guia, no? Però vaja, la idea és, el que és segur que és normatiu i no t'has de comprometre, no n'hi ha prou en publicar això, sinó és a dir, ho actualitzaré cada 3 mesos, cada 6 o cada any. No pots planjar-ho sense... Has de dir com i de quina manera i qui se'n fa responsable de l'actualització. La garantia pel ciutadà de saber que aquella informació i per tant el valor que li pot donar, perquè no és el mateix que estigui penjada de fa un any que de fa 3 dies, i saber quin és el termini i per tant es pot fer una idea de quina antiguitat té el lloc que estan allà. I d'altra banda, quan això que hem dit, que hi ha aquest marge de discrecionalitat i que la guia hem partit d'una idea d'alinear-ho en el que està fent l'administració de la Generalitat, veureu que tots els terminis són diferents en funció de la matèria i del contingut de la informació. I el que s'ha procurat és, atenent a la naturalesa de la informació, atendre, no?, a allò que serveix. O sigui, jo que sé, si estem parlant de temes econòmics, doncs el més raonable és fer-ho a terminis anuals, perquè aquesta informació no varia massa més. És a dir, vincular una mica el que serveix i el com ho pot gestionar, no?, en paràmetres de raonabilitat. Però certament, allí on la llei no estableix un termini, aquests criteris són merament orientatius, orientatius que a vegades l'orientatiu no és autònom, és a dir, és allò que comentàvem abans, igual hi ha una resolució de la GAIP o igual hi ha un criteri de la CITGO i algun element que ens ha portat en aquesta línia. No? Pel que fa a la publicitat dels convenis, del text al conveni, això és un exemple molt bo de l'efecte doble que té la transparència, no? Cap a la ciutadania, poder... Tenir el llistat de convenis està bé, perquè et permet saber quins convenis hi ha i si no hi està penjat el text, el pots demanar pel dret d'accés i a menys que jugui algun límit, que normalment no hi jugarà, te l'hauran de donar. Però a banda, força o ajuda a l'administració pública a construir un repositori on tingui tots els convenis, perquè jo he estat a administracions públiques i he conegut empreses del sector públic que els hi preguntes quins convenis té signats i doncs, han de començar a buscar-los pels arxius en diferents llocs i no ho saben. Per tant, és una feina tenir-los penjats ja en un únic repositori, però un cop ho has fet, a banda que és útil per la ciutadania, és útil com a sistema d'informació pròpia i això és un efecte que es produeix amb la llei de transparència. Has de fer una feina per poder publicar o per poder respondre al dret d'accés, però un cop ho has fet, tens un sistema d'informació que abans no tenies. Nosaltres hem de respondre cada 2x3 quins viatges hem de fer, però ara sabem quins viatges fem, cosa que abans no ho sabíem exactament. Cadascú sabia quins feia els seus, però jo no sabia quins viatges havia fet els meus antecessors quan s'havien anat, havien viatjat pel món. Pues això requereix un esforç, però és un esforç que crec que és molt profitós des del punt de vista de modernització i de tenir més informació per a la pròpia organització, no només per a la ciutadania. Ara, reconec que a vegades pot ser un esforç important, depèn dels convenis que tinguis, no? També en aquesta línia dels convenis que comenta el secretari... També és el registre, no? Però això no sé com... Sí, però és que no són tots, clar, no. Llavors la guia el que ha intentat fer és, perquè en l'àmbit convenis, clar, convenis com a mínim són bilaterals, no? Aleshores aquesta bilateralitat fa que moltes vegades, per raó de la posició que ocupa l'entitat, la seva contrapart és l'administració, doncs a lo millor la publicitat activa simplement enllaçant allí on ho té publicat l'administració ja tens la feina feta. Si estem parlant de convenis col·lectius de treball, doncs hi ha el registre de convenis i contractes, doncs fas un enllaç en allà i per tant t'estalvies la feina. Si estem parlant d'aquests convenis més institucionals, hi ha el registre de convenis i contractes. Per tant, quin àmbit li quedarà d'haver de gestionar tota aquesta feinada que comenta el secretari? Aquells convenis que siguin de l'entitat amb tercers, que aquí sí que és aconsellable tenir el teu propi repositori de convenis, que són uns convenis com molt teus i que aquests els has de gestionar tu. Però amb la resta ja donem vies, també sempre ho fem amb convenis, però està fet amb totes les matèries. D'allí on hi ha un instrument corporatiu que ve de més amunt, com per exemple tot el tema de la gestió de la informació pública de les subvencions, com per exemple amb informació de naturalesa pressupostària, etc., que si ho fa l'administració referent, el que fas és enllaces i amb enllaçar i explicar on enllaces i quina finalitat té, això tens de complir l'obligació. Vull dir que des d'aquest punt de vista la guia també ha procurat rebaixar molt la càrrega per allò que dèiem que hi ha entitats que la musculatura que tenen, doncs, que dediquin els esforços a allò que és la seva activitat i estan fent bé. No? Digues.
Jo crec que tenir la guia de referència, un manual per a les entitats del sector públic és una bona eina, perquè efectivament és, hi ha tota mena d'entitats, hi ha tota mena de tipologia i en conseqüència paga la pena que tinguin una referència per saber què han de fer i com han de fer. Però de tot plegat, d'aquesta tarda, he vist que ens ajustem molt a les previsions i als dictats de la llei. I no obstant, al principi el síndic ha fet una analogia amb els estriptis i el nu integral. No? I quan ha fet aquesta analogia, jo he recordat doncs, un exercici que es va fer la Generalitat, òbviament, en compliment de la llei 19, que va ser la publicitat dels acords de govern, que va ser un mal de cap. Al final va ser una complicació que ens vam apuntar voluntària perquè hi havia els acords que publicava el DOC, en acabat hi ha els que no publica el DOC, ara els tenim a diferents fonts, però cal pensar que el 100% dels acords del govern són públics. Jo això ho aplaudeixo, però no s'ha fet una gestió molt curosa, perquè existeixo, publicant-los tot el DOC, mort el gos, mort la ràbia i tenies una font. No? Però sí que és un exercici de transparència, perquè al final els acords del govern, en la jerarquia de les fonts, doncs és un nivell que en moltes ocasions era opac. No? I en el cas del sector públic, jo crec que hi ha un tema, ara mirava el registre de patrimoni, ara mateix, veia majoritàries 202 entitats, ara mateix, si hi ha alguna previsió respecte a la publicitat quan els ordres del dia i els acords dels òrgans col·legiats de governança de totes aquestes entitats. Ho dic perquè estem acostumats a que cada setmana, cada dimarts concretament, el govern, la portaveu del govern, informi sobre els acords del govern, que menys, un acte que el considerem ordinari, normal i corrent, i en canvi, en la governança d'aquestes entitats, que totes elles tenen òrgans col·legiats, fan actes i fan ordres del dia, que és on es cou al final l'activitat ordinària d'aquestes entitats, i això és d'una opacitat extrema. Això és veritat que la llei 19, ara en la seva literalitat, no obliga, no fa un requeriment explícit, però hi he anat pensant a mesura del que s'ha dit aquesta tarda. En definitiva, hi ha algun capteniment perquè això algun dia sigui públic? Bé, el capteniment de la Secretaria de Transparència i Governament és que, independentment del que digui la llei, publicar tot allò que sigui possible i en el qual no sigui operatiu un límit. Tenint en compte una anàlisi de benefici i cost. No? Hi ha coses que el benefici és molt escàs i el cost de publicar-ho, per tant, no ho podem fer tot de cop i ho hem de fer gradualment. Per tant, la meva resposta a la voluntat és, igual que la meva voluntat, és que tu puguis accedir directament als acords de govern amb les metadades que corresponen i si pot ser que es publiquin tots del DOC, però bueno, respecte al que teníem fa uns anys ja és un pas endavant i ja estem treballant per millorar-ho, doncs suposo que algun dia s'acabaran publicant les actes i jo crec que la gent no t'ho demana ni t'ho exigeix i per tant no cal, però algun dia caldrà publicar, no sé si les actes, però sí els acords dels òrgans d'administració del sector públic. La GAIP ja ha dit de forma explícita que hi ha dret d'accés sobre el... I espero que tothom en sigui conscient quan fa les actes, de ser, perquè les actes han de ser actes d'acords i actes d'aquells aspectes on hi hagi deliberació o aquells aspectes on que algú faci constar de forma expressa que s'ha de comptar, que s'ha de posar l'acte. No cal explicar-ho tot, si voleu explicar tot, expliqueu-ho tot, però sapigueu que és un document públic sobre el qual hi ha dret d'accés, això suposo que hi ha. Nosaltres ens hem trobat recentment amb moltes preguntes d'aquest àmbit. Efectivament, com apunta el secretari, la llei de transparència no imposa una obligació de transparència sobre aquesta matèria, però circumscrits en l'àmbit del sector públic està clar que hi ha autonomia de gestió i, per tant, cada entitat pot adoptar la seva política corporativa en aquest aspecte. Valorar i ponderar les conseqüències que això pot tenir perquè efectivament condiciona el que redactes, el que escrius i el com ho gestiones després. I nosaltres el que recomanem és que si no són aspectes que la seva transparència pot donar lloc a que es produeixi algun tipus de risc per raó de la matèria que s'està tractant, que es miri de fer públic, però que abans de fer-ho públic que s'adopti una decisió en el marc de l'òrgan de govern determinant
quina informació es fa pública, és a dir, i que pugui ser transparent, què publico, què no publico, què és el que si jo no tinc publicat has de venir per dret d'accés, qui és el responsable de fer-ho, qui és el responsable d'acordar-ho. Ens hem trobat en alguna situació que no hi havia polítiques de l'entitat concreta fixades, establertes i a través d'un plenari de l'òrgan de govern, i a lo millor doncs, algun membre no públic pel seu compte ha donat informació d'algun tipus d'activitat que això ha provocat doncs, algun dany, alguna política corporativa. No? El que diem és feu-ho, acordeu de forma corporativa i publiqueu amb els límits que determineu valorant pros i contres, perquè tot té pros i tot té contres, i no només en la quantitat d'informació que a partir d'ara tu recolliràs en un acte pel fet que saps que allò serà públic. S'ha de ponderar, mesura-ho, debata-ho, consensua-ho i a partir d'aquí publica. Veieu com sí que hi havia preguntes? Estaven molt amagades. Bona tarda. Jo tinc una pregunta que ara no sé ben bé com expressar-la per expressar-la correctament, no? Quan ens sentim parlar de la llei de transparència en el seu desenvolupament i la seva aplicació, i la seva aplicació doncs, hi aplica entitats, no? Jo treballo en un hospital públic completament compromès socialment, no? I per exemple la pregunta que ha fet el company, doncs en el portal de transparència podeu trobar els acords del Consell Rector. Jo ara vull formular-ho i permeteu-me, jo no m'expreso com esteu expressant, com s'ha de fer, perquè a vegades l'ús de l'accés de la informació no és un bon ús. En aquest moment vosaltres heu dit que no tothom ho sap, i és veritat, però poden haver-hi grups que sí que ho saben i fan aquest ús tafaner o aquest ús doncs, que no es considera que sigui el lògic. Això ocupa moltes hores, la llei aplica, doncs s'ha de fer, s'ha de gestionar en termini, s'ha de fer, s'ha de poder parlar amb la GAIP, etc. No? Per tant, jo pregunto, perquè a vegades sento parlar, no? I de la bondat i de l'objectiu i del valor de la transparència, però en aquest moment, com que ja aplica en el dia a dia de les organitzacions que potser, doncs, lògicament, la seva raó de ser doncs, no és exactament aquesta, encara que hi hagi tanta informació per donar a la ciutadania. I per això dic no, que en aquest moment em trobo a faltar quan us expresseu aquest punt de que en el dia a dia de vegades el mal ús o el no l'ús exacte doncs, genera moltes hores, no, a institucions doncs, que la seva raó de ser doncs, segurament és una altra. No sé si m'he expressat correctament perquè hi crec plenament amb el que esteu dient. Perfectament. Bueno, el síndic n'ha fet una mica esment, això, no? Ha dit que hem de passar de la tafaneria a la participació, ha dit, no? I això és un argument que es fa servir sovint, i és veritat, hi ha gent que en pot fer un mal ús, no? És com la figura, per exemple, tradicional, que ja coneixem els que treballem en administració pública, els que hem treballat en assessories jurídiques, per exemple, no? Del querellante, no? Que és aquell que et presenta un recurs d'alçada i al cap d'una setmana un recurs de reposició i al cap de tres dies una reclamació patrimonial i després una revisió d'ofici quan ja s'ha desestimat el Suprem via contenciosa, t'està presentant una altra revisió i tens 35.000 documents que són sempre el mateix i és una persona que aquella persona li preocupa molt aquell tema, de vegades fins i tot pot tenir raó, alguns fins i tot acaben estudiant dret per poder... No és broma. Llavors, ara han afegit a tota aquesta bateria d'actuacions el dret d'accés a la informació. Això és veritat, no? Aleshores, per això, en el reglament, si us hi fixeu, una de les coses que regulem, però que té el seu mal utilitzat, pot ser contraproduent, hem parlat de l'abús de dret, no? És a dir, quan una persona ja li has dit 50.000 vegades no, ja t'ho he donat, no m'ho tornis a demanar, no m'ho tornis a demanar. Suposo que estàs parlant d'això. Ara, una altra cosa és entrar a valorar l'interès que hi pugui tenir o la utilitat que li pugui tenir, perquè això la llei no vol que ho fem ni tenim per què fer-ho. No? Ahir en el síndic, per exemple, li deien és que això se n'està fent un ús partidista. No? Els partits de l'oposició ho fan servir els ajuntaments per demanar... Bueno, pues, jo no veig que sigui un mal ús. A mi em van dir
amb la Comissió Interdepartamental de Transparència Guernomer va sortir algú que em deia bueno, és que el que no pot ser és que un funcionari que se li ha denegat una informació interadministrativament la presenti com a ciutadà via dret d'accés. O sigui, el que a nosaltres com a govern obert modernitzacions demana el termini amb el qual resolem els drets d'accés i jo li dic no t'ho puc donar perquè tinc en PDF i ara no ho trobo, no sé què, ja t'ho donaré en paper, no? I després aleshores la directora general, com a ciutadana, Esther Manzano, m'ho demana per dret d'accés i en 30 dies li haig de donar. Bueno, això ja està passant, no? Però tampoc considero que sigui un mal ús. Ni crec que és al revés, és un bon ús. El proper cop ja li donaré, diguem-ne. No? Ara, dit això, evidentment, hi ha peticions que ens donen molta feina i que considerem que el bé públic que genera és petit, no? Perquè hem dediquem moltes hores a contestar això i en canvi el bé públic pot ser per a aquella persona allò és molt important, però realment el valor públic que té és poc, no? Això és cert, però ho veig de difícil solució. També t'haig de dir, a mi també m'han dit, no? O ens han dit a tots que traiem la transparència, el temps que gastem fent això el podríem, i els diners que ens gastem amb això els podríem gastar amb el servei sanitari. Bé, diguem-ne, si aquesta mena d'afirmació la podríem fer de tot. El temps que ens dediquem a l'avaluació, el temps que ens dediquem amb el recurs, el temps que ens dediquem amb els gabinets de premsa, el temps que ens dediquem amb mil coses, jo crec que la transparència, i per això abans ho he explicat, a banda de tenir un efecte molt potent per la ciutadania, per la millora de la qualitat democràtica, millora l'organització a la llarga, no en tinc cap mena de dubte. I molts temes d'aquests que estem parlant, que donen molta feina, estan permetent construir sistemes d'informació que fa anys que haurien d'estar construïts. O sigui, jo m'he trobat drets d'accés transversals que afecten tots els departaments i que la informació no hi és quan hauria de ser-hi. Hauria d'estar agrupada. Perquè hi ha direccions generals competents amb aquesta política sectorial, però no la tenen agrupada ni l'han treballada mai. Ara ja la tenen. No? I segurament construiran un sistema d'informació. Ara també entenc el que em dius, però ho veig de difícil solució, més enllà d'això que t'he dit de l'abús de dret, que s'ha de fer servir de forma molt restrictiva i pels casos en què realment, bueno, escolta, és que ja t'ho hem dit, no, ja t'hem dit que no, i si no estàs d'acord, doncs vés-te'n a la GAIP, però hi vagis 37 vegades pel mateix. Això està pensat per aquestes situacions. Mireu-vos-ho a veure si us és útil. És la figura de l'abús de dret. Algun altre tema? Doncs, si us sembla, sembla que el conseller ja no arribarà, per tant, tampoc té sentit que faci una cloenda, ja crec que estem a la vostra disposició, si necessiteu més informació, ajut, preguntes, ens les feu arribar i ajudeu-nos una mica a difondre el dret a saber i el dret d'accés a la informació i que la ciutadania el conegui i l'empri, no? I la faci servir. Moltes gràcies.